Anem a fer un viatge en el temps, i mai millor dir, perquè el tren de Sóller recupera una locomotora de l'any 1968. Va ser adquirida als anys 60 per poder prestar servei en cas de quedar-se sense electricitat i va estar en funcionament fins als anys 80. Anant cap allà, cap a Sóller, a conèixer aquesta gran història. Aquesta locomotora té 56 anys i mireu, som dins de la cabina i saludam en José Ramon Horta dels Serveis Ferroviaris de Mallorca. José Ramon, què tal? Bon dia. Molt bon dia. Anem, conta'm-nos les característiques de qui on estem. Bueno, aquesta efectivament és una locomotora que té 56 anys i que va comprar el president del tren de Sóller després de tenir una discussió molt forta amb el president de GESA. El president de GESA no tenia corrent abastament per subministrar subministre elèctric en el tren de Sóller i el tren de Sóller va comprar aquesta locomotora dièsel i que és una locomotora que està adaptada a les mesures del túnel major perquè no pot ser i és única en el món i efectivament aquesta locomotora va estar ara en mans de la Fundació Ferrocaip i hem tingut alguna cosa a veure en què aquesta locomotora torni en el tren de Sóller que després on havia d'estar i per els quals se va constituir. Si vos fixeu, aquesta locomotora té una avantatge que té doble mando. Té un mando aquí i un altre mando aquí. Això és per invertir els sentits de la circulació. O sigui, tant pot anar cap aquí com per allà. Aquesta locomotora possibilitava no haver de posar la locomotora en el principi del comboi o darrere, perquè així simplement era invertir, utilitzar els mandos a un altre costat. És única en el món i és una recuperació del patrimoni històric ferroviari que torna a tots els mallorquins. Quina és la feina que s'ha fet per conservar-lo tants anys? Bueno, des de l'any 98 està en mans primer de l'Associació d'Amics del Ferrocarril i després de la Fundació Ferrocaip i des de llavors l'hem intentat cuidar tot el que hem sabut, com una petita joia d'aquesta història ferroviària nostra. Ja des d'un principi se va fer una primera restauració estètica i des de llavors sempre s'ha cuidat i s'ha mantingut de tal manera que esperant que pugui arribar aquest moment, que pugui tornar a la seva línia original, que és la línia de Palma-Sóller, i la puguem tornar a veure circular. Aquesta màquina és única en el món perquè se va construir exclusivament i expressament pel ferrocarril de Sóller. No només estèticament i tècnicament és única, sinó que també és única perquè les seves rodes s'han d'adequar a la via del tren de Sóller, que és més estreta que tots els estàndards habituals. Per tant, per això és una màquina digna de preservar. Quan tornarem a veure en funcionament aquesta locomotora? Bueno, la nostra intenció és que aquesta temporada que ve, si l'any que ve, torni a estar en marxa. El que passa és que primer hem de valorar l'estat real de la màquina i una vegada això veurem quin serà el moment exacte. Però la intenció és que a final d'any que ve estigui en marxa. I quins seran els usos que se li donaran? Més que res, l'ús que van emplear l'empleem per fer obres, quan fem obres que no tenim línia elèctrica, també quan tenim avaries a la catenària o quan tenim tall de llum, que per llei de Murphy sempre ens trobem que ens queda un tren dins el túnel i sempre ens passa això. Serà que aquesta màquina pugui anar a remolcar aquest tren i treure-lo i dur-lo a una altra estació. I ja per acabar, quin valor i què representa per vosaltres tornar a tenir aquesta locomotora a casa? Bon, el valor és enorme, però primer vull fer un gran esforç en el que ha fet en José Ramon Horta perquè el ferrocarril i nosaltres haguem un entendiment i tornar a tenir aquesta màquina. A més, tornar a tenir aquesta màquina per nosaltres és un gran honor perquè aquesta màquina va començar a Sóller i crec que el lloc que on ha d'estar és a Sóller. Idò, Òscar, moltíssimes gràcies. Des d'aquí, des de 5 dies, també estarem molt pendents a veure si podem reviure aquest moment tan especial.